de moda, però jo crec que el llibre no ho és, per moltes raons, no? Què troba el lector quan obri passa la coberta i entrem en les planes? Doncs el lector, només a obrir el llibre, troba una espècie de collage de mostrari de dones valencianes que han marcat història, o que la seva història és important de posar en valor i de reivindicar. I després, ja quan seguís, pot començar per la pàgina que vulgui, jo crec que és el més interessant del llibre, perquè com que són relats curts, com Rosa explicava, de 400 paraules, més la il·lustració que t'aproxima encara més al personatge, es troba amb un relat, amb un conte, amb una història, que l'acosta a probablement personatges que fins ara ens eren desconeguts per al gran públic. I a més es troba una manera de relatar-los en el qual les dones apareixen narrades fent una barreja entre la ficció i la realitat. Res del que apareix en les històries és mentira, però sí que la manera de presentar-ho és on es veu la mà de l'escriptora, en aquest cas la meua, no? Elles no apareixen soles, la seva història té un punt èpic, un punt emotiu, contem el que els ha passat i qui les ha acompanyades. I això és important perquè de vegades dona la sensació que les persones i les dones arribem als llocs i arribem perquè sí, no? Com un miracle. I no és cert. En la trajectòria de vida ens ajuden moltes persones i moltes circumstàncies. També apareixen. Apareix la societat valenciana en cadascun dels moments les quals s'ubiquen les dones, i això és important. I no hem dit quines són? No ho hem dit, apareix, no ho hem dit. Hem fet una tria, apareix un ordre alfabètic, que sempre és el més fàcil, i apareix Carmen Alborch, que és la primera, i acabem amb Sor Isabel de Villena, que és també la primera escriptora, però també n'hi ha un ventall molt variat de dones, perquè no totes, pareix que quasi sempre quan es parla de dones es parla de diferents èpoques, de diferents camps, perquè n'hi ha empresàries, perquè n'hi ha esportistes, hi ha científiques, metgesses, escriptores, actrius, vedets. Clar, està la vida de vedet de Rosita Mores, però també està la pianista Amparo Iturbi, està l'oncòloga Anna Lluch, està la investigadora i científica Maria Blasco... Està la pintora Manuela Ballester, però també està Carmen Calvo, en fi... Està Maria Benedito, que efectivament ha d'estar en aquesta primera selecció. En les paraules, ho ha tingut més fàcil perquè hi ha un fons documental en molts casos, no? Però tu en alguns casos has tingut més difícil en il·lustració perquè també hi ha una versemblança en la il·lustració. Allà que tens un fons iconogràfic o comptes una fotografia, o sigui que és fàcil, però en altres no. En altres no les he tingudes, sobretot en el cas de dues, que és clar, són dones del segle XV, però sí que hi ha gravats i sí que hi ha representacions posteriors que et donen una idea del que podia ser el personatge, i un poc amb això m'he centrat a l'hora de crear el perfil d'elles. La resta, efectivament, ara tenim accés al món digital i tenim accés a la fotografia, i amb això el més difícil, fixa't, de vegades era trobar quina era la imatge que pensava jo que captava més l'essència del personatge, perquè el que teníem clar és que com que el que es pretenia era posar-les en valor i fer-les reconeixibles per al públic en general, la il·lustració havia de seguir aquesta línia, i per tant, després de llegir-te la història que arriba a través de l'emoció i del sentiment al personatge, la il·lustració havia de fer possible que la persona que se la llegira, quan la veiera en un altre context, premsa, televisió, Facebook, Twitter, el que siga, li sonara i poguera dir, ui, jo, esta dona, de què la conec? N'hi ha 21 dones, n'hi ha 21 perquè la que fa una és suecana, nosaltres som suecanes, i és que si has de recuperar... Que mos veja, Sueca està al País Valencià. A la Ribera Baixa, dins del parc natural de l'Albufera. Està ahí, o ens poden veure en Xile o als Estats Units. En tot cas, com que la tasca... Però és un epicentre. Sí, és un epicentre. Ho és. Per moltes raons.
però ens havíem proposat si hem de recuperar a les nostres mares simbòliques i també a les que no són tan simbòliques, comences per casa, no? I casa és per a nosaltres Sueca. Per tant, en este llibre, que esperem, bueno, és el primer del que es presentarà com una col·lecció. Perquè hi haurà una continuïtat, no? Sí, perquè naix amb voluntat o amb vocació de col·lecció. Per aquesta raó també és un llibre... I perquè n'hi ha dones de sobre com per a fer-ne una col·lecció. De fet, el més difícil del llibre ha sigut la tria. Començarem amb una llista de 70 dones valencianes de tots els temps i de tots els oficis, diguem-ne, que per a les quals podíem contar aquesta història, no? I el principal problema que hem tingut és el de reduir la llista a un llibre de 21 que siga una cosa com un tast. Perquè qualsevol d'elles podien haver format part del primer volum. 21 que són un tast. Esta primera entrega de Contem històries de dones d'ací, 21 dones. Ja sé que no us agrada la paraula visualització, A mi. però sí demostrar, de posar en valor i de crear referents de dones per a la societat actual. I a més, jo crec que el fet de que vaig per la segona edició també significa que el públic en general necessitava tindre llibres com este. És que necessitem refer el relat, no? I introduir a les dones. I nosaltres hem optat per fer-ho d'una forma senzilla, que no vol dir simple, però d'una forma senzilla perquè hem d'arribar al gran públic. Es tracta que quede en la memòria de les valencianes i dels valencians, també de tots els oficis i de totes les edats, que és important conèixer a Maria de Castella i què va fer a Sor Isabel de Villena, a Maria Blasco, en fi, a les 21 que n'hi ha i a totes les que aniran eixint si podem seguir contant històries de dones d'ací. Segur que continuarem contant històries de dones d'ací, però sobretot gràcies per recuperar i per mostrar i per passar al paper la memòria dels valencians i les valencianes. Rosa Roig, Manola Roig, un plaer parlar de vosaltres. No tenim així ninguna, Cristina. Però és igual. I gràcies per venir a presentar el Contem històries de dones d'ací, publicat per Vincle Editorial. Un plaer. Bona fira. A vosaltres, bona fira, sí.